¡Ah! ¡Ah! ¡Ah, quina gana! ¡Ah! ¡Ah, quina gana! ¡Ah! ¡Ah! ¡Oh! Oh! Oh, senyor! Oh, senyor! Que em podria ficar unes patates braves? Unes patates braves? Què? Què? Que no tenen patates braves? Que no tenen patates braves? Me cago en la puta! No tenen patates braves, me cago en el gordo de merda! No! No! No, tú! ¡Tú! ¡Tú! ¿No? ¿No? Cago en la puta! Cago en la puta! Cago en la puta, un sou! Cago en Déu! Cago en Déu, vine aquí! Toma! Toma, fill de puta! Toma, fill de puta! ¡Fill de puta! ¡No! ¡No! Ah, sí! Sé que venen patates braves! Sé que n'hi tenen! Sé que n'hi ha! No les amagueu! Qui les té? No hi ha ningú? Tu tens patates braves! Tu, fea, tu! Power Ranger sense casco! Aquí segur que venen patates braves. Aquí segur que les venen. El monjo té patates braves. Mort monjo! Monjo les pot matar. Braves? No. Tindrà la meva venjança. De patates. Tu, Chicken McNugget. Metal McNugget. No. Sí, tú. No, tú. Joder. Sé que hi ha patates en aquesta ciutat, sé que n'hi ha, i us mataré tots perquè no me les doneu. No les vull donar. Són les meves patates. Patates amb ketchup, patates amb mostassa, patates amb maionesa, patates amb salsa de patates braves, salsa picant, salsa de berberechos. Perquè no hi ha ningú. Teniu por, eh? Teniu por de jo i del meu ganivet per tallar patates braves. Tu, monjo de merda. Merda de monjo immortal. A veure... What? Fuck you, man! Oh yeah, man. Oh yeah. Per aquí hi ha les patates. El castell de la patata. I aquests són els guardians de les patates. No, m'aniu molt... S'han de seguir. Seguir en aquest munt. 80 patates braves. Què? Tu, tens patates braves. Tu, porca de les patates. Mort. What? Què? No.
Vale, m'he carregat el joc de tant buscar patates braves. Què? No. Més patates braves? Què? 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 Més patates braves? Què? Més patates braves? Més patates braves? Més patates braves? Què? Què? Què?